ara que s'apropen les fest nadalenques, us presentem un petit tastet literari del conte de les mil i una nits. El conte de les mil i una nit. Ara és el que tot ho sap. Anem a rebretar. Doncs, que en un temps llunyà hi hagués dos reis, tots dos bons cavallers i valents. Encara que el primogènit era també el més gran en aquestes virtuts, així es compta en la col·lecció d'històries anomenada Les Mil i Una Nits. El monarca més gran es deia Shahyar i regna de Pèrsia, amb justícia. Per això els seus súbdits l'estimaven. El nom del seu germà petit es deia Shahzad Zaman. Regnava Samarcanda durant 20 anys. Els seus governs foren junts i per aquests motius els seus vassalls eren feliços. Un dia el germà gran, senyora del petit, demana al seu visir que l'anés a buscar. T'escolto i t'obeixo, digué el visir, i viatja fins al regne de Shahzaman i li comunica que el seu germà li demanava que l'anés a veure. Escolto i obeeixo, digué el rei. Deixa el govern en mans del seu visir. Emprengueu amb tots els seus camells mules. Tindeix i serveix el viatge cap al regne del germà gran. Al punt de la mitjanit, Sheikh Zaman s'adona que havia oblidat a palau un regal per al seu germà. I quan torna a les seves estances per cercar-lo, descobrí la seva esposa al llit, abraçada amb un esclau negre. Si aquesta vergonyida tu així, quan tot just acabo de sortir, què passarà quan faci temps que sigui en terres del meu germà? Pensa, i encegat pel que havia vist, els mata a tots dos amb la seva espasa i torna immediatament al campament. Ordena de reprendre la marxa i, sense fer cap pausa en el viatge, arriba al regne de Shahyar. Aviat el germà gran s'adona que Shahzaman ocultava una gran pena. Diu, sir, per què està lluny de casa seva i del seu regne? Pensava Shahyar. I un dia Shahzaman li confessa. És veritat, germà, que tinc una ferida. Però no li revela. I el seu germà gran seguia preocupat per ell. Un dia le proposa una sortida amb la intenció d'animar-lo. Vine amb mi, anirem de casera. No, disculpa'm, germà, no em ve de gust. I Shahyar sortí tot sol, i Sheikh Zaman resta sol. Aleshores, palau, i vet aquí el que dei per unes finestres que donaven al jardí. Per la porta del palau sortirem 20 esclaves i 20 esclaus, acompanyant la viesima esposa del seu germà, Shahyar. Quan arribaran a la fora d'una font, es desepullaran ells. I la esposa del rei crida a un esclau negre que es deia Masau, el qual li abraça i li feu l'amor amb el seu consentiment, tots els esclaus i les esclaves. Si us ha agradat aquest fragment, us convidem a llegir el llibre.